Hola. Hola. Felicitats. Hola. Felicitats. Hola, hola. Hola, hola. Amb un gran somriure i molta alegria rebia avui Manuela Romero a tothom qui la volia felicitar pels seus 100 anys. Nascuda a una aldea de Cáceres, es va traslladar a viure a Viladecans el 1966 per feina. Porque por el trabajo y a Porque como por ahí no había donde encontrábamos, veníamos. Yo me encuentro bien de los para arriba, pero los días para abajo estoy fatal. Es un, un regal que fem hacemos a todas les persones que fan 100 anys, les regalamos esta placa. ¿eh? La veritat és que té un sentit de la ironia i de l'humor molt, molt, molt natural i, i, i molt bé. La veritat és que eh, és una persona, com, com altres vegades em trobo amb persones que fan 100 anys, que té un grau de lucidesa molt elevat i que a més és molt agradable conversar amb ella familiars i amics no s'han volgut perdre aquest acte de reconeixement a la Manuela amb motiu del seu centenari.